la situació és indescriptible, hi ha gent per tot arreu. Cada cop que hi ha un atac d'Israel, més gent està baixant del centre del país, de Khan Yunis. La situació és insostenible perquè els atacs continuen a diari i no n'hi ha espai, no n'hi ha més espai al sud de Gaza. Segons la UN, ara podria haver al voltant d'un milió i mig de persones. Milió i mig de persones, un lloc que abans del conflicte havia 300.000 persones, doncs et pots imaginar la situació que hi ha en quant a la manca d'aigua, aliments, els recursos bàsics per viure. La gent està vivint ara, han construït xozes amb plàstic, fa molt fred, molt fred. La pluja, ara va començar l'època de pluja i és un desastre. Hi ha dies sense parar, des de 24 hores. No vull dir que 24 hores continua, però la sensació és que sempre hi ha bombardaments. Hi ha moments que és impossible. Els vitres, les paredes, sí, les paredes tremolen d'una manera increïble perquè són molt potents les bombes que estan utilitzant. I fa molta por, fa por. Només els dies de tregua, que hem tingut 4 dies després, han afegit dos dies més, que ha estat més tranquil, tot i que podia sentir els tirs entre ells. No ha hagut bombardaments, però podia sentir les ràfegues entre ells. Hi ha nits que no podíem dormir del soroll i com les paredes tremolaven i les vitres, i ha estat molt, molt tens. No diguem hospitals, diguem pobles. Els hospitals estan plens de gent per tot arreu. La gent busca refugi als hospitals, tots els passadissos dels hospitals estan plens de famílies que es queden perquè es troben més segures dins de l'hospital. Després, a les sales d'espera hi ha molta, molta gent, i al voltant de l'hospital és un poble, i ningú li dirà "surt d'aquí". La solidaritat del poble palestí és molt gran. Saps el que és el pitjor, Carla? El pitjor és que després de les operacions no n'hi ha un sistema de post-op. Saps què vull dir? Sí. Perquè mor molta gent perquè les ferides s'infecten, saps? Perquè no n'hi ha aquests medicaments per al postoperatori. Si no hi ha antibiòtics. No hi ha antibiòtics. No, manquen molt. Manquen molt. I després hi ha molta gent. A l'Hospital de l'Aqsa, quants llits? 200 llits. Hi ha ben bé 600 malalts. Hi ha anestèsia, sí, però ha hagut cas que els metges han operat sense anestèsia, i et pots imaginar, els crits de dolor. No ho he vist, però m'ho han contat col·legues meus,
I, epa, és molt, molt, molt dolorós. Amputacions. Perquè era molt important per ells fer les amputacions en aquest moment i l'han fet. Algun cas, eh? És molt trist, molt trist. Més a més de la càrrega de treball, és que després els drames personals són molt, molt forts, perquè tothom ha perdut algú a la seva família. I algú, vull dir, germans, dona, fills, cada dia. L'altre dia va parlar amb un col·lega que encara està allí treballant, el cirujano mexicano, i m'explicava, Ricardo, escolta, els bombardaments no s'aturen cada dia més i cada dia ven a treballar els col·legues plorant perquè han perdut a algú de les seves famílies. El pitjor moment, segons els meus col·legues, els metges, és quan arriben tants ferits i han de triar qui té possibilitats de viure i qui no, no perdem el temps perquè no tenim cap esperança de salvar aquesta persona. Aquest és el pitjor. Saps el que fan els palestins? Porten tothom. Tot i que els nens estan morts, les porten. Perquè si després es queden al carrer, és difícil després d'enterrar a la gent perquè tenen medo, tenen por. Tenen molta por perquè hi ha cas que després han tirat sobre la gent que estava intentant recuperar els cadàveres. O sigui, els soldats israelians han disparat sobre la gent que intentava recuperar els cossos. Sí, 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 els cossos, sí, sí, sí. Saps que el primer dia de l'aturada... De la treva. No vull dir treva perquè és una pantomima i, bueno, també, la treva. Diguem treva. El que han fet, han recollit molt corps que estaven al parasol i els han enterrat. Hi havia molta gent, hi havia molt morts. Al nord, estic parlant del nord, eh? Hi ha un nom en castellà, és Niño herido, familia fallecida. M'explico? Clar, hi ha 50.000 dones embarassades ara a Gaza, 50.000. De fet, nosaltres estem abrint una clínica semipermanente, per a les dones, perquè poden tenir els fills a les cases, sense neteja, amb molt risc per la salut del nadó, de la dona, perquè qualsevol petita infecció ja saps el que pot suposar. No n'hi ha maternitat. Hi havia 36 hospitals a Gaza. Ara només queden 11. No n'hi ha maternitat. La possibilitat de viure és molt, molt petita. Estan cansats i desesperats. I la gent pensa que va morir. Es senten sols. Pensen que Occidente ha oblidat la guerra i on s'han fot d'ells. Ells pensen, nosaltres què hem fet per sofrir tant? Què hem fet? Què errada hem fet per suportar el que han de suportar? Per què Occident no ens ajuda? Què hem fet? No volem guerra, parem la guerra. Em sento envergonyat de ser occidental també i estar al costat d'ell i no poder fer més. Em sento un covard perquè he deixat amb molta gent, molts amics allà. Em sento un que, com diu, huido,
de la guerra, tot i que he fet el que he pogut i tornaré treballant d'aquesta mena, però em sento com si he abandonat a aquesta gent, tot i que sé el que estan sofrint i el que sofriran. Molt content de tornar a la meva família, a la meva dona, que l'estimo molt, i a la meva família del poble, el Toboso, Toledo, la meva família catalana, molt content per això, però dins del meu cor em sento un covard.